Hola, soc la Txell i soc nutricionista i soc aquí per donar-vos uns consells pràctics i saludables sobre alimentació i dietètica. Avui parlarem de l'alimentació infantil. Una dieta per un nen ha de ser equilibrada, variada i suficient i, evidentment, personalitzada a les necessitats de cada un. Comencem parlant de l'esmorzar. És el primer àpat del dia i el que hem d'evitar és que els nens vagin en dejú a l'escola o a fer les activitats que siguin. És el primer àpat, per tant, és el que ens aporta aquesta energia que necessitem per estar bé actius tant físicament com també mentalment. Què ha de contenir un bon esmorzar? Làctics, fruita fresca i cereals. Es pot menjar en un sol esmorzar o bé separar-ho. La gràcia és que no passin més de 3 hores per evitar una mica aquesta baixada d'energia. Després de l'esmorzar vindria el dinar. El dinar potser seria l'àpat principal del dia, per tant ha de ser complet i suficient, no? Què ha de contenir un bon dinar? Hidrats de carboni, és a dir, arròs, pasta, llegums o patates com a plat principal. També ha de tenir proteïnes. Les proteïnes serien la carn, el peix o els ous. I per postres recomanem sempre que es consumeixi o fruita fresca o làctics. Deixaríem una mica més ja de consum esporàdic el que són fruites en almíbars o làctics més processats amb sucres afegits, doncs això no, per dies esporàdics. La beguda principal sempre hauria de ser l'aigua. I recordem la importància de l'oli d'oliva per amanir. Un cop hem dinat, arriba l'hora de berenar. Per què serveix el berenar? Doncs per arribar al sopar amb una gana moderada i, a més, per aportar aquest toc d'energia que necessiten els nens quan fan les activitats extraescolars, etc. No ha de ser tan complet com un esmorzar, però ha de contenir o bé hidrats de carboni, a través dels cereals, per exemple, o bé fruita seca, que ens aporta un plus de greixos insaturats molt bons, o fruita o làctics, també. Llavors vindria el sopar. El sopar, en realitat, les característiques que té són molt similars a les del dinar, amb la particularitat de que amb una mica menys de quantitat i que perquè sigui de fàcil digestió. El que volem és que el nen descansi i dormi bé. Aleshores, un sopar molt copiós, això pot interferir una mica amb el seu descans. Bé, es tracta de que sigui molt variada la dieta i no cal obsessionar-nos amb que si un nen menja més, un altre nen menja menys. Dependrà molt de les necessitats de cada un. Això sí, que sempre mengin de tot. Doncs bé, fins aquí els consells d'avui. I ja ho sabeu, com sempre, a la teva salut.